Bé, doncs ens acompanyen també en l'acte d'avui en Jordi Verdú, diputat i vicepresident de la Diputació de Lleida. També tenim a Claudi Vidal, director de Serveis Territorials d'Educació a Lleida. I per últim, a Jaume Sió, cap del Gabinet Tècnic del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Benvinguts tots tres. Començarem amb vostè, Jordi, si sembla. L'acte d'avui ha estat seleccionat per la Comissió Europea, com bé sabem, com un dels 30 que durant aquesta setmana es celebraran en diferents ciutats europees, per sensibilitzar sobretot als joves sobre el concepte de bioeconomia. Com valora vostè aquest fet? La veritat que molt bé, des de la Diputació de Lleida fa molt temps que hi treballem, fa molts anys, a través del G10, amb aquesta agenda compartida que fem tant institucions com sindicats, la universitat, patronals, per poder tirar endavant aquesta transformació de casa nostra, del territori de Lleida, Pirineu i Aran. I què millor que fer-ho des de la base, des de la cantera, des de les escoles, perquè ho vegin com una oportunitat, com una sortida laboral, empresarial, però que també ho vegin, com des d'Europa ens diuen, amb aquest factor de la bioeconomia, com el que diem, com diem de la terra d'oportunitats, doncs que d'aquesta forma ensenyem aquests valors, aquestes oportunitats que tenen els nostres pobles i els municipis rurals, que d'aquesta manera podem transformar casa nostra i que també ho vegin com una sortida laboral, que ho parlàvem abans amb els companys, perquè és una sortida més, però que també ens ajuden a fer discurs, a fer pedagogia, a fer valors, i també s'ha d'agrair molt a les escoles que avui participen perquè creguin també d'aquesta forma, i també aquest al·licient a nivell europeu, que haguem pogut participar en directe d'aquest festival a nivell europeu, que siguem l'única ciutat del país que es realitza, i d'això també aquesta motivació d'avui dels nois i noies que ho han pogut veure al llarg del matí. Estan molt contents, ho tenen molt interioritzat, i això servirà moltíssim pel futur del planeta. Passem ara, si us sembla, a Claudi Vidal. La jornada d'avui és la segona experiència col·laborativa entre el seu departament, també el Departament d'Acció Climàtica, d'Agenda Rural i Alimentació, i també la Diputació de Lleida. Bé, per estendre tot aquest concepte de bioeconomia, com dèiem, cap als alumnes, sobretot de primària, com valora aquesta col·laboració institucional? Nosaltres com a Departament d'Educació estem encantats d'aquesta iniciativa. Creiem que és fonamental. Nosaltres, la nostra obligació, la nostra missió és formar persones competents, capaces de fer front als reptes no ja del futur, sinó de l'actual present. I en aquest sentit, aquest nou paradigma econòmic que suposa la bioeconomia circular és un dels aspectes centrals que pot ajudar a generar les competències necessàries per fer front a valors com la sostenibilitat, el medi ambient, aspectes que són claus per la supervivència de nosaltres com a societat, dins del nostre futur, però també dins del seu desenvolupament professional i dins del seu propi desenvolupament personal. Per tant, per nosaltres, jo sempre dic que hem de formar les millors persones del món i les millors persones per al món. I és a dir, estudiants competents, però estudiants competents compromesos en aspectes tan claus com és el canvi climàtic i la sostenibilitat. Molt bé, doncs ens quedem sobretot amb això últim que has dit. I Claudi, moltes gràcies. Passem ara amb vostè, Jaume Sió. Bé, l'estratègia de Bioeconomia de Catalunya 2030 es va posar en marxa l'any 2021. D'ençà aleshores, i a través també del Pla d'Acció 2022-2024, s'està desplegant arreu de tota Catalunya. Com valora vostè la contribució dels tallers de bioeconomia i de les jornades com aquesta, com la d'avui que estem fent aquí a Lleida, cap a l'assoliment dels objectius d'aquesta estratègia? La veritat és que ens serveix molt, perquè un dels reptes que tenim a l'estratègia que costa molt de fer és poder arribar a que la gent entengui del que estem parlant. Vull dir, quan parles de bioeconomia, molta gent no sap ni el que li estàs dient, però nosaltres com a govern tenim clar que pel futur del planeta, pel futur de Catalunya i per unes terres com les de Lleida, pel seu futur tant econòmic com sostenibilitat, la bioeconomia és necessària, i que els nens i nenes, nois i noies que estan avui aquí ho entenguin, s'ho facin seu, ho expliquin a casa. És una manera fantàstica de poder interioritzar dins de totes les famílies, perquè moltes vegades moltes de les coses que fas potser no s'entenen, se veuen com una amenaça, perquè al final tots els campis a vegades sempre ens xoquen, però no tenim cap més camí. Vull dir, no hi ha... O impulsem la bioeconomia o aquests que són aquí no tindran el planeta ni el país que necessiten per poder viure bé. Moltíssimes gràcies als tres per la feina que feu, per cuidar sobretot als alumnes de Catalunya i al planeta en general. Moltes gràcies i que disfruteu d'aquesta vetllada.